a la font que hi havia una font, i d'allò, això com era jove, que aguantava el vent de la veïna, que ell era el principal de la Renfe. Bé, aquí veiem Coses bastant molt. a la tieta Montse, Sí. que aquest mes de maig ha fet Fins a punt d'entrar... 94 anys, va néixer el maig del 1916. Aquí la veiem parlant per internet, per l'Skype, amb en Joan, el seu nebot, que està a Berlín, si no vaig errat. No ho sembla, a tu, però he corregut bastant. Com jove, ha estinat amb burres, amb el fill d'ell... I li està explicant historietes. Ell era viuda, que es va casar aquesta veïna, que ja tenia el petito, més jove que jo. Anàvem amb burra. Sí, amb burra. Vaig fer una carrera de burres. I tot. Però ja he corregut, ja. Sí. I em penso que vam guanyar. Hem anat de pressa amb la burra. Sí. Corregut bastant, que no t'ho de jove. Ara de gran, o de gran també d'en viu. De gran ball. Ball. En Quimet, oi que havies banyat amb en Quimet? Sí, ui. I últimament ara ja va morir fa poc, amb el pare de l'Enric, la dona ja ens va fer parella. Sí, ara fa poc que va morir el pare de l'Enric. Diu, ja podeu anar al ball i per tot arreu, estic tota la confiança. Però només m'has de ballar amb ells. Dic, però amb el germà i el cosí ballaré. Diu, bueno, amb aquests dos sí. I amb en Quimet i amb el cosí i amb el germà ballava també. Diu, però amb ell ja t'he de sonar per tot arreu. I ballàvem, sabia molt. I ell em deia, punyetera, em deies que no sabies, i en saps més que jo. Sabia molt de ballar jo, però ell també. Sí, mira. Mitjonet! Ja l'he corregut, ja.